15è col·loqui del grup d'història del Casal, que aquest cop ens convida a reflexionar, a pensar, a recordar i a estudiar al capdavall doncs el període de la Primera República. Avui algú per les xarxes ens deia l'Iglesia Espanyola. Una república espanyola, digueu el que vulgueu, que ningú se'n pari. En qualsevol cas, la Primera República, el període i aquest període, hi ha altres elements que li són col·laterals, que són, per exemple, de les cases. En aquesta nostra comarca, que era, aquests dies ho he repetit molt, mitjan segle XIX, quan es inaugura el ferrocarril, entre Barcelona i Mataró, viuen més de 200.000 persones. És la zona més densament poblada del Mediterrani Occidental. No és un lloc qualsevol. Doncs, com que no és un lloc qualsevol i és un lloc on hi viu molta gent, està clar que qualsevol efemèride des d'un punt de vista polític, social, ja no dic amb una guerra, doncs òbviament té una sèrie de repercussions en un territori on hi ha tantíssima gent i tantíssim renou, si no veig una expressió. En qualsevol cas, òbviament, aquesta fase històrica, doncs, òbviament, va tenir les seves implicacions, les seves repercussions, els seus personatges, les seves actuacions, i, per tant, recordar-ho, estudiar-ho, tenir-ho present és una bona cosa, i és una bona cosa, sobretot, el fet de poder-ho fer, sinó, a més, de poder-ho compartir, de compartir amb la gent que és fora i de la gent, doncs, que sempre hi pugui accedir. Nosaltres ara mateix estem registrant aquest acte, com s'enregistrarà també la setmana vinent, i tot això doncs, ha de servir doncs, per crear un post. A vegades nosaltres, que ens agrada que tot es converteixi en una publicació en paper, que tot s'imprimeixi, i som conscients que no ens podem gastar tots els diners del món en fer publicacions i publicacions per una altra, ens hem d'anar acostumant a que una mica a la volta doncs, altres formats, altres suports han de servir doncs, per mantenir doncs, tot aquest bagatge intel·lectual. Bagatge intel·lectual doncs, que han anat cobrant al llarg de tota la seva vida com a recercadors, doncs, la Margarida Colomer o en Manel Cossacs, que avui ens parlaran, però també en Jaume i molta altra gent, en Bou, de Tordera, i per tant doncs, està bé doncs, que sempre podem recuperar aquesta informació. I per tant, avui tots nosaltres podrem accedir a aquesta informació i en el futur doncs, altra més gent en podrà gaudir. Per mi, res més, només dir que agrair al grup d'història del Casal que hagi volgut venir a celebrar aquest 15è col·loqui a casa nostra, a la seu de l'Arxiu Comarcal, que és casa nostra, és casa vostra, és casa de tothom, i sobretot ens fa molt de plaer que es compti amb nosaltres per fer activitats com aquesta, perquè moltes vegades fan moltes activitats aquí, però nosaltres els que ens agraden, sense que es mereixen moltes altres, però els que ens agraden són aquestes, les de la història de la nostra comarca, de la nostra ciutat, dels nostres pobles i dels nostres avantpassats. Moltes gràcies al grup d'història del Casal i a tots vosaltres, doncs, que sigui una jornada profitosa. M'agrada. Primer que res, agrair als Rexis i a l'Arxiu Comarcal les facilitats donades doncs, per celebrar aquest acte inaugural del cicle aquí a la seu de l'Arxiu Comarcal. Bé, enguany, el motiu que dona peu a celebrar el col·loqui d'enguany és justament això, no? El 150 aniversari de la proclamació de la Primera República Espanyola, amb un subtítol que diu 150 anys de l'atac carlí a Mataró. Vinculat a aquesta commemoració dels 150 anys de la República, s'estan fent moltes activitats i no la coincidència que justament demà a Lleida, a la seu de l'Institut d'Estudis i d'Ardens, hi ha una jornada d'historiografia local justament dedicada al tema o amb motiu de les Guerres Carlines i la Primera República. Mentre inicialment havíem previst fer la segona sessió demà, però bé, d'una banda per la coincidència en aquesta activitat i per altres qüestions d'organització, al final la farem la segona sessió. La farem el dissabte de la setmana que ve a Tordera. I aquesta
cicles d'aquests darrers anys, que és que ja ho havíem fet en altres ocasions, però bé, en l'any hem trobat unes coses per donar a fer, és de descentralitzar la celebració del Fol·loqui amb dues seus diferents punts, que és Mataró, que és el nostre espai habitual, i l'altre, doncs, en aquest cas, és Tordera. I per què Tordera? Perquè l'objectiu de les jornades era posar en contrast què passa en pública, i més concretament en les Guerres Carlines, en dos àmbits molt diferents. Un àmbit urbà, de caràcter progressista i liberal, això ja ho explicarà només el primer la Margarida, i un àmbit rural més conservador i més procliu a la causa agrària. I en aquest cas, Mataró és l'àmbit urbà, Tordera, dins de la comarca del Maresme, seria l'àmbit doncs, més conservador, més carlí. Però també hi ha una altra coincidència, que és que de la mateixa manera que fa 150 anys que els carlins van atacar Mataró, també fa 150 anys que els carlins van atacar Aigua, amb un més pràcticament de diferència. Llavors, una mica la idea és doncs, també incloure aquesta part, que seria una part que creïn entremig, que això en parlarem la setmana que ve, perquè si més una zona rural, comarcalment, en canvi, la vila de Ripoll és més progressista. Però bé, en cas tot això ja en parlarem, ara simplement anem més per justificar aquest canvi de cercles. Bé, la tertúlia d'avui doncs, la centrarem especialment en el tema de la formació de la Primera República Espanyola, altrament dit la República dels Catalans. I la primera intervenció era que la darrera de Colomer, doncs, que desenvoluparà aquest tema. A continuació, en Manuel Cossacs ens parlarà dels dos obelics que hi havia a Mataró, un sí que s'ha conservat, l'altre no, doncs, que es van fer en memòria dels liberals morts doncs, durant les Guerres Carlines. En tot cas, ho deixo aquí, en tot cas farem les dues ponències i després al final farem el col·loqui que doncs, penso que també pot ser molt immediat. En tot cas, darrere com ho veus. Bé, molt benvinguts. Gràcies al grup d'Espanya del Casal per encomanar-me aquesta responsabilitat. Aquest tema és emocionant. És un tema que s'ha estudiat poc i que justament aquest any, que té 150 anys de la República, hi ha hagut historiadors que han tret realment estudis molt més profuns, contrastats amb el que s'havien fet abans, que jo he pogut consultar i que m'han donat una visió molt més àmplia del que tenia inicialment. Després també voldria agrair a la Txin Comarcal, sobretot a la Jordina, pel seu suport, quan li vaig demanar imatges, perquè no em puc trobar imatges, en la fotografia no n'hi havia. Llavors, ja em va ensenyar el que teniu, aquest tresor que teniu una mica, és La Placa. És una revista humorística que ja veureu, que ja és molt exagerada, però és el suport que tenim d'imatges per tenir un relat una mica més acurat. Bé, comencem. A veure, primer dir que la República està immersa dins la Revolució del 68, anomenada la Gloriosa, que és dins el sexenni democràtic. Aquest sexenni democràtic no surt així, sinó que ve arran de moltes altres revoltes que hi ha a tot arreu de l'estat espanyol, perquè doncs, el liberalisme que s'ha iniciat a partir de la mort de Ferran VII el 1933, doncs hi ha una disputa entre diferents sectors de la població i, sobretot, tots estan d'acord que s'ha d'enderrocar Isabel II. Bé, aquí com surten els carlins ja estaven organitzats des de 1810. Però el 1833 proposa el rei Carles com per substituir Isabel II. Altres proposen una república, els altres proposen una monarquia que s'obria un estat democràtic. I aquí està tota la disjuntiva. El Joan Prim, amb una part de l'exèrcit a Càlix,
vol unir totes aquestes propostes i clama per una sobirania nacional. I és com comença el que s'anomena la Gloriosa. La Gloriosa té, en principi, un enemic molt clar, i és l'absolutisme. Per què l'absolutisme? Doncs perquè França té, d'alguna manera, és l'últim rei absolut. I com es munta aquest absolutisme? El rei, com veieu aquí a l'església, és el puntal més important de l'absolutisme, i els grans terratinents, amb l'exèrcit, que és l'arma de defensar tot això. Per què? L'església tenen grans propietats, són els monestirs, són les grans esglésies, són els grans... I els terratinents, doncs, també, el mateix, hi ha terres més àmplies i tot això. I aquí hi ha la figura aquesta de baix de tot que simula el poble que està sotmès a totes aquestes particularitats. Clar, la sobirania nacional que reclama Joan Prim va en contra, d'alguna manera, de la sobirania monàrquica que té el rei sota a tot aquest postulat. La sobirania nacional es basa en la sobirania del poble. El poble vota, a partir dels vots es constitueix unes corts que confeccionen una constitució que pot ser més àmplia o més restringida en llibertats, però és sobirania nacional, vol dir que ve del poble. I aquí és l'inici d'un enfrontament real i sistemàtic de la revolució liberal, perquè la Constitució de 1812, l'entrada dels francesos va anar entrar, però ràpidament Ferran VII torna i estableix de nou l'absolutisme. Per tant, aquí sí que comencen a haver, a partir de la Constitució de 1837, que substitueix la de 1812, comença a haver-hi ja tota una declaració de fets que ens porta a un estat liberal semblant al que hi ha a França. I justament la revolució del 68, anomenada la Gloriosa, també s'està produint a França. Perquè, recordeu, el 1870 hi ha la Comuna de París. La Comuna de París no ve com un bolet, ve també arran de tota una revolució liberal que vol estendre's i ser democràtica. D'on ve el republicanisme? El republicanisme a Catalunya ve de molt de temps enrere, i del petisme també molt temps enrere. Ja del segle XVIII, i a nivell contemporani és a partir de 1849, hi ha un manifest que se diu progressista i democràtic, en el que s'uneixen els republicanismes centralistes, els republicanismes federals i els liberals progressistes, que estan entre república i monarquia. I aquí, doncs, és un tret important del republicanisme. A partir d'aquí, el republicanisme s'estén, té els seus diaris, té els seus setmanaris, té les seves revistes, té els seus clubs, té les seves ateneus, té els seus centres d'ensenyament laic. Es va diferenciant de tota l'altra part de la societat estamental, moderada, que ha sortit tota la història d'Espanya del 18 i del 19, i trenca d'alguna manera socialment amb tot aquest procés. El republicanisme federal a Catalunya està representat per Estanislau Figueres, Francesc Pi Margall, Valentí Almirall i l'Encert Claver. A fora de Catalunya tenim Nicolás Salmerón i Emilio Castelar. Què els passa a aquesta gent? Doncs aquesta gent són uns intel·lectuals que han treballat molt, que estan treballant políticament des de la societat, però no tenen cap experiència política de governar. Però sí que són uns grans pensadors, però això ja en parlarem més endavant. El republicanisme federal, que és el que marcarà la república democràtica i federal,
federal d'Espanya, majoritàriament el trobarem a Catalunya, al País Valencià, Múrcia i Andalusia. Les altres zones també hi ha republicanisme, però més de tendència més centralista. Vale? Passem. Aquí, la gloriosa, que veieu aquesta revista La Flaca, se n'enriu de tot, i aquest és la revolució de setembre del 68. I aquí, veieu, hi ha una bandera, que és la bandera espanyola, i representen gent de tot tipus, o sigui, els afrancesats, veieu, amb el gorro d'alguna manera del Napoleó, i d'altres. Aquí hi ha tots. A la revolució de setembre hi ha els monàrquics radicals, els liberals moderats, els liberals progressistes, els republicans centralistes, els republicans federals i un nucli important del carlisme. O sigui, hi són tots. Tots estan empesos a la revolució, la gloriosa, per treure la reina Isabel II i posar un altre govern, diguem així, perquè uns estan pensant en un rei i els altres estan pensant en una república. Uns estan pensant en una república unitària i els altres estan pensant en una república federal. I aquest dilema el tindrem durant tot el procés, que és tot el sexenni. Vale? Aquí, doncs, la gloriosa, quan es reparteixen totes les ciutats, hi ha el que se'n diuen juntes revolucionàries. O sigui, es substitueixen els ajuntaments i es constitueixen unes juntes revolucionàries. A tots els ajuntaments, a les províncies i a nivell general del govern de Madrid. I es fa una Constitució, la Constitució de 1869. La Constitució de 1869, l'article 33, és el que diu que és una Constitució monàrquica. Clar, a partir del 69, 14 del 68 anaven tots junts, a partir del 69 això es comença a escalar. Sense enfrontaments massa violents, però, clar, els republicans no hi estan d'acord amb aquest article 33. Perquè ha de ser monàrquic, no? En tot això, doncs, el Joan Prim tira endavant, busca un rei, creu que el millor és l'Amadeu de Savoia, el fill del Maximilià, que està a Itàlia. Aquest accepta, doncs, regentar un govern democràtic i ve cap a Espanya. Quan està pel camí, Joan Prim té un atemptat i mort. Sí, quan l'Amadeu arriba aquí, es troba sense el seu interceptor, com si diguéssim. Té una mica difícil. Tot i així, intenta fer govern amb els liberals moderats. Els liberals moderats reben molta pressió, estan indecisos, no saben com fer. Més endavant, un pacte amb els radicals i els progressistes, liberals, tampoc va bé. Mentrestant, dura tot això. Moltes regions d'Espanya i Catalunya la gent està demanant una república. Aquí, doncs, hi ha unes eleccions el 1869, municipals, i a Mataró, concretament, i a molts llocs, els ajuntaments substitueixen aquelles juntes revolucionàries i la majoria són republicans. Per tant, el rei Amadeu veu l'aixecament que hi ha al carrer després del resultat de les eleccions que donen més republicans que monàrquics, se'n va i diu, ja ho arreglarem. Clar, què passa? El govern es troba amb la dimissió de Manuel de Savoia a l'11 de febrer de 1873. Aquest és el govern. Què fan? Perquè clar, no es pot fer de nou. I volta una república, s'han de constituir unes noves corts, s'han de redactar tota una sèrie de documents que legitimin un nou govern, que ha de ser monàrquic o republicà,
que ha de ser republicà, federal o republicà centralista? Bueno, aquí està un dilema, triguen uns dies per reconstituir-se. Mentrestant, Amadeu de Savoia està dimitint davant de les Corts, presenta la seva dimissió. La ciutat de Madrid està plena de republicans que han vingut de tot arreu reclamant una república i fora reis i fora monarquies que ningú vol. Que això va fer una pressió i decideixen que en Figueres, l'Estanislau Figueres, pot ser el primer president d'aquesta república, que encara s'ha de definir si serà centralista o serà federalista. Estanislau Figueres és un liberal, és un home culte, és un intel·lectual molt important català, que ja fa temps que està a Madrid perquè està políticament molt, molt implicat en allà, i ja veieu aquí posat una cronologia, perquè si no és que és molt embolicat. Estanislau Figueres està des del 12 del 73 al 11 del juny del 73, o sigui, són un període molt curt. En aquests moments, mentrestant, Francesc Pi i Margall, en aquest govern, si us hi fixeu, té governació, vale? I clar, des de governació fa una maniobra molt interessant perquè aquesta república pugui esdevenir federal. I què fa? Doncs que a tots els governs provincials, militars i civils, hi va incorporant gent republicana, perquè no hi era, i clar, això era molt difícil que en unes eleccions o una constitució sortís d'una república federal. Perquè tingui. D'això se'n diu, uns historiadors en diuen, un cop d'estat, perquè és clar. Per això es feia cada vegada que canviava el govern, i ell ja ho feia quan hi havia en Figueres des de governació, ell preparava el terreny perquè es pogués tenir en compte una república federal. Quan va arribar en el poder hi va sorgir el cantonalisme. Què és el cantonalisme? El cantonalisme són moviments federals a tot Espanya. Bàsicament, com he dit abans, es donarà lloc a Andalusia, Múrcia, País Valencià i Catalunya. El cantonalisme és un moviment republicà, federal, democràtic, que està impregnat d'un fet molt important, que és l'AIT. Què és l'AIT? És l'Aliança Internacional de Treballadors, que es crea a 1864, Londres, 1866 fa els estatuts a Ginebra, i el 1869, per en Fanelli, entra a Barcelona, i aquí hi ha els congressos més importants. En el Congrés de Barcelona del 1870, els republicans, bàsicament federals, són internacionalistes i a la vegada sindicalistes i a la vegada federalistes. Per tant, el moviment cantonalista té un perfil de moviment federal, democràtic i de moviment obrer. I es dona principalment, torno a repetir, Andalusia, País Valencià, Alcoi, Cartagena, Barcelona, etc. Què passa a Catalunya? A Catalunya, el 1869, s'intenta fer el que se'n diu el pacte de Tortosa, que és, ara ja me'n vaig a Catalunya, bé, tornarem, ara m'he descuidat del Nicolás Salmero, pobre. Això passa quan Pi i Margall arriba al poder, sorgeix tot el cantonalisme, tot aquest procés, i clar, dimiteix, el fa dimitir, no pas per voluntat, ell es queda a les Corts, no se'n va pas a casa, ell continua treballant per al federalisme. Nicolás Salmero és un personatge molt intel·lectual, molt important, també és federalista del tipus més del creusisme, així com Pi i Margall ha traduït Proudhon, està molt a la vora de tota la teoria de Proudhon, el Salmero és més creusista. El creusisme es basa en l'educació lliure, en llibertat, en sense sotmès a cap religió, a la, de la nova escola. Creu que la república hauria de ser impregnada de cultura i el poble no ho té clar, i per tant deixa a mig
abandona com utopia el federalisme i s'adhereix a una república unitària. Emilio Castelar fa el mateix procés i entre un i l'altre intenten reprimir tot el que és el moviment catalanista. Fins doncs, que el pronunciament de Manuel... no en surt mai, aquest. El cop d'estat de... Pavia. Pavia. Això, exacte. I posa, hi ha un militar, que és el Francisco Serrano. Aquest ja acaba amb el catalanisme de Cartagena i després acabarà amb la guerra de Cuba, perquè clar, aquí hi ha tres focus reaccionaris. El cantonalisme, que és per l'esquerra. Cuba, que fa el primer pronunciament, en el qual tots els liberals moderats volen que sufagar la independència de Cuba, mentre que tots els republicans estan a favor de la seva autonomia. Aleshores, bueno, això, per què us dic això, de tot el que passa? Perquè és important, si no, no s'entendrà el que passa a Mataró. És molt important que vegis tot això perquè després s'expliqui què passa, doncs, a Mataró. A nivell de Catalunya hi ha tres coses que és molt important el que passa a Catalunya, però no tenim temps d'explicar-ho tot. Hi ha dues coses. Primer, jo que us deia, el 1868, Maragall i el Mirall intenten fer un pacte de Tortosa, que em diuen el pacte es fa a Tortosa, que vol reconstruir el que era la corona d'Aragó, mitjançant un pacte de totes les ciutats. Això que era com el Rosari de l'Aurora, no van quedar. Tal com us he dit abans, el 1870 hi ha el Congrés Obrer Espanyol, amb la Internacional és un pes important que té Catalunya, perquè el moviment obrer és molt potent, però clar, aquí a Catalunya hi ha una industrialització important, hi ha una burgesia important, hi ha un pes específic del capitalisme, per tant, hi ha un moviment obrer contestatari en totes les condicions aquestes i, per tant, això té un èxit. El 9 de març de 1873 a Barcelona, una vegada ja la Mareu de Savoia se n'ha anat, ha dimitit i s'ha implicat en la República, el 9 de març, quan encara no s'ha fet evident la proclamació de la República a Madrid, a Barcelona les manifestacions continuen sent molt grans, però per segona vegada, no només a nivell d'ajuntament, sinó a nivell provincial, es declara l'Estat català. I això, doncs, prové també de tot aquest procés republicà que porta Catalunya des de 1918 per implantar d'alguna manera un Estat català. I d'aquí surt, doncs, és la segona vegada, no? I aquest crit, aquesta implantació, la fa Valentí Almirall i Anselm Clavé, que l'encapçala. Això, això també és represaliat i, per tant, no hi ha estat català. Ara sí, tots els ajuntaments, com veureu, doncs sí que d'alguna manera reclamen cada un una república federal democràtica. Aquí, aquest això, veieu que hi ha una bandera, que és la bandera tricolor, que en diuen, i és vermella, blanca i blava, per tant és la francesa. No és la tricolor que en aquests moments nosaltres coneixem aquí. Jo no he vist cap que no sigui aquesta, la tricolor. I l'altra, que veieu que també és vist que la República Federal és vermella. Què és vermella? Perquè és de l'AIT. O sigui, representa els treballadors republicans i federals que volen una república democràtica i federal i social, i afegeixen en els seus eslògans. Ja està. Josep Abadal. Anem ara a Mataró. Per què no? A Mataró passa, doncs, perquè seguim tota la trajectòria que us he explicat, doncs hi ha una junta revolucionària provisional, en la qual tant republicans com liberals progressistes regenten aquesta revolució. Estan dins de la revolució de la gloriosa i, per tant, totes les consignes se segueixen des de Mataró. Tal com ha dit
l'Alexis, a Mataró, que és una ciutat de les més importants de Catalunya, on hi ha un moviment molt potent, tant de revolució industrial tècnicament com d'això, com de comerç, però també de moviment obrer, molt, molt. I el republicanisme està molt arrelat, és un republicanisme bàsicament federal. Aquí doncs, hi ha, per exemple, un tal Josep Suari, que és liberal, i Josep Abadal, que és republicà, Joan Antoni Rebella, Matías Pim, Maurici Roca, que és un internacionalista, el Maurici Roca, és representant dels treballadors de Mataró a la primera internacional del Congrés Obrer, en 1870, igual com en Rebella i com en Llimbant. O sigui, són dirigents republicans, però dirigents obrers a la vegada. Al cap del mes d'octubre es fa ja la primera ajuntament, que es diu provisional, perquè clar, no és votat en sufragi, es voten entre tots ells, i també hi ha un moment fins al que dura dir, fins al 10 de gener de 1869, hi ha liberals progressistes i republicans. En aquest cas, doncs, el ball serà Joaquim Llobet Sabatés, consellers liberals seran Sants, Cavalló, Sobinyà, Barbosa, Sallés, Auladell, Cabot, Maria Andreu Cabanelles, Josep Garcí Oliver, i els consellers republicans seran Josep Vinyes, Joan Josep Febrer, Francesc Fontanals, Salvador Vilardabot, etc. Vull dir que aquests són els que tiren endavant la gloriosa contínuament. Al cap de poc hi ha les eleccions de l'Ajuntament, seran el 10 de gener de 1869. Aquí, en el moment de presentar de les eleccions, hi ha un petit enfrontament sense massa entre liberals progressistes i republicans, perquè clar, es basen en una Constitució, que és la Constitució de 1869, que recordeu que us he dit, que l'article 33 diu que és monàrquica. Per tant, els republicans es queixen de les possibles prioritats que pogués tenir el partit progressista envers ells, però el resultat és claríssimament a favor dels republicans. Per tant, a Mataró, el primer ajuntament per sufragi universal en la primera república és tot republicà, majoritàriament, també hi haurà liberals, com Francesc Caboig, Joan Rubí, Barbosa, Cisternes, Auladell, Bàxic, Dinar Carenes. En l'escrit que es publicarà ho trobareu tot més detallat, però és així. A la imatge... Els 70 dels liberals van donar suport a la monarquia i, per tant, els republicans hi van manifestar contra, com he dit. No? Llavors, quan hi ha això, al cap d'uns mesos, com que no quadra, van decidir que aquests republicans, el capità general de la província de Barcelona, fa una vista que els republicans han de dimitir i en el seu lloc hi ha el Partit Liberal, que és el que d'alguna manera és el més representatiu. Per què? Perquè estan atacant ja els carlins i tenen por que els republicans no disposin de prou força, en canvi tenen més confiança en un partit liberal. Total, que l'Ajuntament ràpidament és substituïda per Manuel de Cisternes, Josep Garcia Oliver, per ordre militar del govern provincial. El 20 de setembre de 1871 ja hi ha els liberals progressistes a l'Ajuntament, no hi ha cap republicà, Amadeu de Savoia ve a visitar la ciutat. Això és una notícia genial, tothom està molt content, tant Amadeu de Cisternes com Garcia Oliver. En aquell moment Garcia Oliver era ja l'alcalde, perquè substitueix Amadeu de Cisternes, dimiteix en el seu lloc com a regidor, com a conseller i com a tal Gallifa, i el Josep Garcia Oliver passa a presidir l'Ajuntament de Mataró. Clar, ni Manuel de Cisternes tenim la fotografia, ni el Marià Espín tenim la fotografia.
dia només, la vedada i el d'això, i és la que tenim, ho sentim molt perquè trobo que tant uns com els altres són representatius en aquests moments a Mataró, no? Bé, tornem a la visita. La visita, doncs, va mostrar estar organitzada amb flors, amb arcs de triomf, tot el camí ral a la plaça de Santa Anna, a la Riera. I a la plaça de Santa Anna hi havia com dues caixes plenes de coloms i coberts amb flors, perquè quan passés el rei aquests coloms volessin i si sí, és el gran espectacle, no? I si sí, el rei Alfons ve en cavall, amb tota la seva cort i tal, i quan vas allà obren les capses. I els, era un 20 de setembre, amb una calor que feia impressionant, era el migdia, i els cau, xof, cauen mig estornits, mig adormits, i la gent va cridar desesperada, perquè clar, a veure si es despertaven els coloms, i el rei Amadeu més seriós que mai va entrar fins a l'Ajuntament i va dir que passi bé i que s'ho facin. No va rebre ni cap honor, no va voler ni el dinar, ni res, no se'n va haver d'anar. I va ser una gran tristesa per tota la ciutat, no? El 7 de gener del 72 tornen a proclamar eleccions municipals i tornarà a sortir els republicans. O sigui, a Mataró això passa contínuament. O sigui, a partir de les eleccions oficials que es van votar als ciutadans per vot universal, surt com a majoria sempre Ajuntament Republicà. Ara bé, quan hi ha algun petit problema, doncs aquest Ajuntament es retira i posa els liberals. I el pobre Josep García Oliver només fa que substituir, no és mai elegit en aquest moment com a alcalde, sempre a ordres del govern civil de Barcelona. El 12 de febrer, després del fracàs del Mateu de Savoia, en aquest Ajuntament Republicà, com que ja s'ha constituït les Corts Republicanes a Madrid, aleshores es pot proclamar la República. I el 12 de febrer a Mataró es va proclamar la República Democràtica i Federal. Hi ha un manifest escrit que reparteix per la ciutat els mercats, els llocs més institucionals i tal, que quan no us ho llegeixo perquè tinc molt d'any que llavors no tenia temps d'explicar l'altre. Es tanquen totes les fàbriques, es tanquen les escoles, els carrers queden plens de joia, de cançons, la cançó que l'himne que es cansa més és la Marsellesa, i doncs d'alguna manera se celebra la proclamació, tot i que a Madrid no es proclama la República, perquè no estan constituïdes les Corts, ni s'ha fet la Constitució, no es farà fins més tard, però a Mataró, com a totes les ciutats de l'estat, es proclama la República perquè Estanislau Figueres és el president d'una república. No sabem com és aquesta, però és igual, i llavors es manifesta. Llavors les manifestacions són arrendades, apassionades, el Marià Espines amb la bandera republicana onejant pel balcó, el secretari, que també és federal, després del discurs de l'arcalde s'enganxa ell i diu que ja s'han acabat els amadeus de Savoia, les monarquies, que tot això s'ha acabat d'Espanya, ja mai més serà monàrquica. I això és clar que es pot llegir, mare de vostra. No? I sempre més serà republicana. I s'acaba i tothom està convençudíssim que això anirà així. No? I al febrer, doncs, el motiu de Carnestoltes, que al cap d'un mes hi ha Carnestoltes, i bueno, al carrer les cavalcades estan plenes de disfresses de repúbliques, de pageses, de la bandera republicana a tot arreu, amb el gorro frígid, perquè el gorro frígid, que és la partida per tota la gent, és el símbol més important, més que la bandera, més que tot, és el símbol republicà federal. I que a Catalunya és allà on s'impregna amb més força, més que a la resta de l'Estat. La República, doncs, van amb les banderes tricolors, i es cavalcada formant
Diuen que 600 persones eren d'ambdós sexes, tant dones com dones, circulaven pels carrers amb música, crits de visca la República Democràtica Internacional, visca la Internacional Obrera i mori el carlisme. O sigui, està claríssim. Aquests tres, explica una mica el que us he explicat abans, el que suposa el federalisme. N'hi havia que anaven disfressats de capellans, n'hi havia que anaven disfressats de monges. Això ho diu el dietari de Manent, que transcriu en Francesc Costa. Aquí la República, com veieu, està entre els federals, si ser federal, si ser unitària, com la guerra de Cuba, la República, com el carlisme, vull dir que té diferents enemics i no està assetjada per tots contra costats, diguem-ne. I em va preocupar molt aquest gall, tu veieu aquest gall? Doncs aquest gall, amb moltes fotografies i imatges de la República de 1873, sóc un gall. I he estat consultant a diferents historiadors i un que és especialista en Tercera República fa uns 15 dies vaig poder parlar amb ell i em va dir, és un dels tòtems francès. I com que la República té molta imatge de França, o sigui, l'intel·lectualment i això ve de França, adopta el gall com un element més constitutiu de l'element d'aquesta república. Veieu, doncs, els unitaris no van a la retina, i en canvi els federals sí. Els cors del claver, fixeu-vos que molts porten a la retina, perquè claver és republicà federal, entre altres coses, també era maçó. El 12 de juny, el 8 de juny de 1873, com us he dit, ja hi ha en Sant Verón, ja hi ha la Constitució de la República, tenim les Corts, i llavors sí que oficialment des de l'Estat Central es proclama la República Federal. Aquesta Constitució contempla 15 estats autònoms, en cada un, el seu govern i tal, inclús Cuba i Puerto Rico, i així. A partir d'aquí, doncs, es proclama una altra vegada la República a Mataró. Crec que tenim una altra. Exacte. I aquí la República a Mataró he fet la còpia de l'acte. No sé si podeu descriure els noms, però com veieu, tots són republicans. Aquí no hi ha cap liberal que proclami la República. Els liberals, a hores d'ara, ja han renunciat a cap tipus de suport a una república i el que veuen més factible és una monarquia. Estan en contacte amb Isabel II a França, hi ha contactes molt importants, per instaurar de nou la república borbònica amb Alfons XII, que és molt jovenet, però que veu el factible perquè la república porta molt desordre i en canvi la monarquia portarà ordre, que va ser d'ell, i és el que es conté, no? I bé, aquí està, d'alguna manera, per falta de fotografies, per falta d'imatges, doncs tenim això. Doncs el 8 de juny de 1873 ja tenim la Constitució de la República i el dia 12 doncs hi ha una manifestació a Mataró amb gegants, tota geganteta la vesteixen de republicana i amb una mà i porta la bandera republicana, va amb barret frigi a això, música, himnes a dojo, el poble sobirà, crits a favor del poble sobirà, visca la república, morin els capellans, morin els carlins, morin les monges, i demanen que l'església de Santa Maria fos una caserna, no us ho perdeu, i que el convent de les Treses fos un club. Això ho he contrastat per veure si és veritat, és així. Tant en Francesc Costa com en Llobet, reforça, jo crec que tot és pel vostre, és així. O sigui, l'exaltació republicana ja arribava a nivells, doncs, bueno, veieu aquí el gall, aquí per una sèrie, el que deia el gall, com la seva cara aquí. Esclar, després de tant de temps d'un absolutisme,
monàrquic, on l'Església regentava tota la societat de beneficència, les escoles, els monestirs, tot era regentat per l'Església. Tota la reacció republicana és anticlerical. I llavors, per aquí, tota aquesta reacció en aquests moments de la primera república. El 3 de gener, els militars, en 1874, encapçalats per un dia, ara sí que no recordo que no, van fer un pronunciament, tal com hem dit anteriorment, van dissoldre les Corts i van posar en Serrano, que és un militar. I per tant, la república va continuar tinguent el nom de república, però en definitiva no va regir com a república. Simplement va ser un directori militar que amb el cop de gener de 1875 de Martínez Campos ja es va instaurar el que era la monarquia d'Alfons XII. I l'Ajuntament de Mataró en aquests moments sí que va ser elegit Josep Garcia-Oliver com a alcalde, amb tot el seu equip de govern. Esclar, llavors la restauració borbònica es basa en l'alternació de dos partits, el del Sagasta i el del Cánovas del Castillo. I quan toca els Sagasta seran els liberals progressistes, quan toca el de l'Antonio Cánovas del Castillo seran els moderats. I sembla ser que aquí a Mataró això es porta bastant bé, com fins endavant doncs, hi ha, poden haver-hi alguns problemes, sobretot en el moment de les eleccions. Què passa? Que només és un canvi de govern, que només és un canvi de monarquia república i que no passa res. No. Quan s'instaura la monarquia hi ha una gran repressió, una repressió al moviment únic. Per tant, el moviment únic queda molts a la presó, després hi haurà indults al cap d'anys, però tots els internacionalistes són perseguits. Està prohibida la primera internacional a tot el territori espanyol. Està prohibit el republicanisme. Republicans han de tancar els seus centres, no es poden presentar a eleccions i no serà fins al cap de 8 o 10 anys que això a poc a poc anirà a la normalitat. I sí que és veritat que més endavant, el 1809, el 1810, 1888, 1889 i 1810, els republicans ja es poden presentar a les eleccions municipals i de manera conjunta governen amb els liberals progressistes. Amb els liberals moderals no volen governar mai, però els liberals progressistes arriben a pactes concrets, però clar, s'ha de trigar tota una sèrie de temps i el que sí que és veritat que a la ciutat de Mataró, com a molts altres llocs, tot i que el republicanisme, tant en el moment de la monarquia com en el moment de la república, no només és polític, el republicanisme bàsicament és social. O sigui, el republicanisme està als ateneus, està a les escoles del vespre, està a les biblioteques, que s'estan de l'ateneu, dels centres, està en els centres culturals, estan fent conferències els diumenges al matí. Hi ha manifestacions i festes de tipus republicà. El fet que la Primera República els doni l'oportunitat de governar és com un espai molt petit de la història. El republicanisme és més que tot això. I aquí acabo. Moltes gràcies. Passant a la segona intervenció, Joan Lluçàs, ens parla... M'he oblidat de dir que... M'he oblidat de dir que el que es pot seguir per videoconferència i és possible, doncs, aprofito per saludar els que ens segueixen des de casa, o des d'on sigui, que no els hi hagués res, però en tot cas, benvinguts a la sessió. Deixo la paraula doncs, a Manuel Fossat i Corredor, que ens parlarà dels dos obelis.
Puigxilles, entrant per la porta principal, a la mà esquerra de l'esplanada d'entrada, on hi pot contemplar un obelisc en honor de les víctimes del 13 de maig de 1873 i les del 10 de gener de 1875. Aleshores, segons ha escrit Joaquim Robert, s'havia enregistrat a la ciutat un episodi històric de primera magnitud. L'entrada a la ciutat d'un escamot de les forces carlines que ataquen per la banda del camí Fondo i per la de Sant Simó i seguiren pel Raulet, on s'encaulà un combat. Els carlins van atacar el dron per sorpresa i es van endur alguns hostatges. Van matar a dos republicans, en Bartomeu Teixidor i Prat, i en Francesc Oliver i Graupera. El 23 de novembre d'aquest mateix any, el 1873, també fou assassinat en Salvador Almerola, capità de les forces milicianes voluntàries, que en un escabot de 44 homes guardava l'estació del tren de la Palma. Dos anys després, els carlins, amb una tropa de gairebé 3.000 homes, intenten assaltar la ciutat. Era el 10 de gener de 1875. Jaume Gran comanda la força de defensa amb pocs efectius. Derroten l'enemic. Després de la victòria, el 25 de març rep un sabre com a homenatge de la ciutat. Hereta i Gran forma part d'una comuna i participa en la gran baralla, batalla del 24 d'abril de 1875 contra l'exèrcit carlí, comandat per Francesc Savalls i Rafael Tristany, i va deixar la vida en el combat. El dia 29 arribaven a Mataró les seves despulles, que foren exposades a l'església de l'Hospital de Sant Jaume i Santa Magdalena. Per l'autòpsia, hom descobreix que tenia tres ferides de sabre al cap, una a la mà i un forat de bala prop d'un ull. L'endemà hi hagué l'enterrament i enmig del dol general d'una manifestació ciutadana, el taüt seria exposat a l'Ajuntament i el passegen per la ciutat, segons escrit en Francesc Costa. Els atacants i el taller sofriren unes 50 de baixes, entre morts i ferits. Els defensors de Mataró comptabilitzen 3 voluntaris morts i 5 ferits. Aquests fets tan greus perdurarien durant molts anys impresos en els records dels mataronins. Segons l'esmentat Joaquim Robert, per tal de commemorar aquesta data memorable per a la liberal de Mataró, l'any 1880 l'Ajuntament pren un record. Resulta posar el nom de 10 de gener a un dels seus carrers de l'Eixample. Portar una corona a la tomba d'Ibrahim i col·locar la primera pedra d'un segon obelisc commemoratiu. La primera pedra es col·locarà solemnament el 15 de gener del 1988. Alguns veïns de la plaça de Santa Anna, on s'havia posat el monument,
s'oposant a l'Ajuntament. I l'Ajuntament, inicialment, es va fer enrere. I resolgué construir un mausoleu al cementiri de Coll, cosa que posà tibetó amb l'expressió local, donat que era exclusivament catòlic. La primera pedra d'aquest monument es col·locà el dia 15 de gener de l'any 1886, al bell mig de la plaça de Sant Anna. Però l'oposició de veïns, crec que molts eren botiguers, de l'esmentada plaça, s'oposaren demanant que es revoqui l'acord del 22 de desembre de 1887 i que es construeixi el cementiri general o si traslladin les restes dels que motiven a les jornades del 10 de gener i 13 de maig i que es procedeixi al trasllat de la primera pedra que es col·locà a la plaça de Sant Anna el dia 10 de gener últim al lloc del nou emplaçament. Finalment, s'aprovà fer un mausoleu al cementiri. Era l'any 1889, en memòria dels caiguts en els enfrontaments contra els carlins. I el segon punt aporta el següent. I llegeixo textualment. Que se construya un mausoleu en un cementerio general donde se trasladen los restos de los que murieron en las jornadas del 10 de enero y 13 de mayo de 1875, a cual efecto se facilite a la comisión dictaminadora para la adquisición a título de compra el correspondiente terreno, segons consta en els acords del 10 de novembre de l'any 1888. Enllestit el mausoleu al cementiri catòlic, l'Ajuntament acordaria a principis del 1890 aixecar també un segon monument a la plaça Sant Anna. Durant anys, cada 10 de gener es celebrarien manifestacions al cementiri catòlic. I acabo. L'obelisc de la plaça Sant Anna seria enderrocat als anys 40 del segle XX per les autoritats franquistes refractàries a tot el que havia estat promogut pels demòcrates. Aquest segon obelisc es va conservar fins a l'abril de l'any 39, en què els regidors franquistes van acordar treure'l i també canviar els noms dels carrers 10 de gener pel de 27 de gener, data de l'entrada de les tropes feixistes a Mataró. El dedicat a Palmerola es digué Dirección Litorio i el de Jaume Ibram es diria Legión Cóndor. Dues llocs feixistes i italianes. Amb la democràcia es restablien els noms anteriors. L'Ajuntament va fer restaurar el mausoleu del cementiri entre els mesos de desembre del 2002 i el gener del 2003. I fins aquí la meva intervenció. Doncs ara farem pas al col·loqui. Dic que també, a banda de que ens pot seguir la teoria de conferència a través de Zoom, també es pot intervenir en el col·loqui tant avui com tots aquests dies, inclús fins després de la setmana següent, després de la sessió de la setmana que ve, a través de la pàgina d'internet, on es poden, des del dia 30 de novembre, s'han pogut anar fent ja algunes intervencions preguntant coses concretes.
De moment hi ha 3 intervencions, 2 són el dia d'avui, que en tot cas les d'avui, no sé si us voleu comentar. Una la fa el Juli Benet, que ens diu parlar de la proclamació de la Primera República Espanyola, que alguns historiadors també s'hi refereixen com la República dels Catalans, també és parlar de la proclamació de l'Estat català, i en definitiva de la Segona República Catalana. Això sí, federada amb les altres repúbliques d'Espanya. De fet, la segona que és relacionada diu felicitar l'organització per propi i el que dieu de la República dels Catalans, per quin motiu ho dieu? Si era la Primera República Espanyola. A vegades les dues intervencions van lligades. Bé, ja ho he explicat més que res, perquè quan hi ha la República, des de tots els ajuntaments es proclama la República, ja el febrer del 73. I a nivell provincial, a Barcelona, per 2 vegades es manifesten com un estat català, proclamen estat català. Però, evidentment, sempre contemplant com a pacte amb un estat federal, on no només hi ha l'estat català, sinó l'estat valencià, l'estat andalús, etc. És com una república d'esperit en aquest. Però, clar, des de Catalunya, d'alguna manera s'agafa tot el republicanisme antic, de tot el recorregut com a estat amb el que tenim i que ja feia que a partir del 1714 es va abolir. Això és un record, és una memòria que els republicans incorporen amb el seu procés de republicanisme aquí a Catalunya. I per això és el lloc on es diu estat català. No hi ha ningú que proclami l'estat andalús o l'enteneu. Sí que poden proclamar la república a Màlaga, la república a Granada, perquè es proclamen a tots aquests llocs, i a Gàbia, per descomptat, no? I a Cartagena, i a Múrcia, a tots aquests llocs es proclama la república, però aquí es proclama la república i l'estat català. I això 2 vegades. Perquè una mica dient això que estàs referint, quan fan la promoció d'estat català, grosso modo, el que hem de fer és... A la Diputació. Exacte, el que fan és una espècie de comunitat que vindria després unint les 4 diputacions, però a més hi apareixen de les illes, no? Sí, sí, el que passa és que les altres diputacions no hi estan massa disposades, i d'aquí ve que queda localitzat només a Barcelona. Vull dir, no queda estroncat aquest procés. Si algú vol fer un comentari? Pensem que no, clar. El que Girona, Lleida i Tarragona, tota la costa, està a tots els absolutistes i estan els carlins. I en aquests moments està assetjada pels carlins de totes aquestes cares més rurals. Clar, allò on la república es proclama bàsicament són les ciutats, és més urbana. Perquè les celebracions aquestes del 10 de gener, amb els obris aquests, els monuments, fins quan es té constància que es fan? No ho sé, aquests moments no ho puc dir. Va durar diverses dècades, però no. Sí que, si pot ser així, hi havia una processó, que és el cementiri, una mica devia ser una cosa així. Molta gent anava amb processó de l'aire al cementiri a dipositar flors en un moment que hi havia. Més en el del cementiri que en el del recintar? Aviam, jo penso que els recintars, una classe petita, m'imagino que els comerciants havien posat els plans al cap, però l'Ajuntament anuncia que es farà un altre feliç. Perquè el primer va ser el cementiri, el segon, com que es va tirar endarrere la primera vegada, part de l'oposició, que s'imagino que molts comerciants. Llavors, a la segona vegada,
la gent, els veïns de la plaça de Santa Anna es van posar fermament, no, perquè es veien perjudicats, perquè era una plaça petita i per les fotos i imatges que hem vist era un obelisc que hi havia una barana amb punxes, fins i tot crec que a la seva data per haver-hi algun ensenyament. Alguna criatura es va pagar una llança de llenes. I durant, entrant a la República, era la plaça de la Llibertat i era una llibertat que aquesta sembla la raó per les quals el nou règim el va haver. Si feia un tipus d'acte, en el cas concret de la plaça Santa Anna? Curiosament, la plaça Santa Anna, els liberals en continu en dient plaça Santa Anna i els republicans en diuen plaça Llibertat. O sigui que la mateixa plaça, per uns té un nom i per uns altres té un altre. I així successivament, inclús a principi del segle XX i quart, vull dir que això així. I en referència a l'obelisc, quan vaig estudiar la biografia de Josep Abril i Eugení, ell explicava doncs, que el 11 de febrer de 1873, doncs, cada 11 de febrer des d'aquesta data, es feia un homenatge als obelisc i es feia com un una professora laica, no, que passava a la plaça de la Llibertat, es feia un acte i un paracó a davant de l'obelisc i després es pujava fins al cementiri, el cementiri es tornava a repetir tot això, i això es feia cada any. Sembla ser el nom ideal, si algú de vosaltres l'ha consultat, doncs cada febrer explica aquest acte, no, a favor del liberalisme, no, dins del republicanisme, que representen aquests dos obelis. Sí. Jo sóc que sé, eh? Sí, els dos obelis podem dir que són germans. Sí. Perquè estan dedicats a la vida. Al mateix terreny. Sí, sí, sí. Bé, ara canvio una mica de tema. Surt un gerat. Però sí, diria. No, en Franco va dir que havia fet la guerra contra el liberalisme del segle XIX, que és el culpable de tots els noms d'Espanya. I, precisament, el 27 de gener entra, i em sembla que va ser el mes d'abril, que el primer que vam fer va ser desmuntar l'obelisc del Passa de Santa Anna. Bueno, llavors jo, aquest obelisc, on va anar a parar? Sabeu? Jo sí, ho va explicar un moment que ara té 76 anys o 77. Diu, estava davant de casa. O sigui, l'Ajuntament va desmuntar l'obelisc i el va dur a un terreny municipal. A un, els Corrales. Sí, hi ha una foto. Sí, que és allà, jo la portava sota la foto. I allà els Corrales, on hi ha el bloc dels comerços, i que ara són blocs socials, i ja allò d'allò, no? Però llavors, quan es va fer el bloc dels mestres i es va fer allò que ara és el corpulari de la Xaina, no sé on t'ha anat a parar, però va seguir aquest curs. Però llavors hi ha una cosa, un comentari, no? Sí, en Franco es va carregar el bolis i el mausoleu que va fer l'Ajuntament allà dalt, al cementiri, encara a l'època març es va posar una simple xapa perquè se l'havia esborrat tot. Però això va quedar. És el mausoleu o panteó més abandonat del cementiri. L'únic que és propietat de l'Ajuntament. Inclús estava ple d'herbes, de males herbes. I jo vaig parlar amb el regidor de Parcs i Jardins i quan li vaig dir, seguir durant la neteja. I ara ho neteja. Però està totalment abandonat. I ella em va dir, diu, els de patrimoni ho han d'arreglar, perquè això està, és el pitjor mausoleu del cementiri. I, però ja sabem que tot el que és patrimoni a Mataró està abandonat. Tenim la Farinera, que fa 20 anys que té un museu, han passat a oblidar i no veurà el museu. La Bòpera Urbils, que és una ruïna. Tenim aquí els que són de la sessió arqueològica saben, la sala de museïtzació de Camp de Gracs. Sabeu què és això? La sala de museïtzació de Camp de Gracs. Hi havia un pressupost
de més de 600.000 euros, està al carrer Pujol, és de l'Ajuntament. Jo recordo que a la Caixa li van donar 15 o 20 milions de pessetes perquè ho arreglessin. Es van quedar els diners i allò està tancat. És allò tan lleig que al final del carrer Pujol, abans d'arribar cap a la Creu Blanca, a la dreta, doncs és una paret tancada, estava donant. Però anem fent altres coses, no? Bueno, etc. Però bé, bueno, jo us vull ensenyar... La decisió la va prendre el primer Ajuntament de Mataró el 1939, tal com tu dius, a part del programa. Sí, sí, de l'escriu. Sí, sí, bueno, però això formava part de la política del moment. El de baix, el de baix, obres. Veieu? Això ho coneixeu? Sí. Això és el carrer Melós. Sí, sí. És aquell bloc que va fer el contrari del duro. Per tant, que ve de Sant Ramon, això queda baixant a l'esquerra. Sí. Si us hi fixeu, aquí, això és el monument. I ara passa la següent. Que és això on hi ha, això és el monument. Eh? I el noi que vivia aquí en aquests pisos, que eren uns pisos socials, va fer l'any 1960-61, i anava a jugar a sobre, no? Llavors això pot apareixer, no sé on anar, no? Doncs això és el monument. Si vols anar passant els següents, doncs diré, això és el monument dels... És que jo pensava que ho diu en Manel, m'hi ha ensenyat el de la plaça de Sant Pare. Ah, sí, però... el problema que no m'ha agradat. Sí, va. Llavors passa aquest del cementiri, que això és la placa que va fer posar al temps del Pal de Mas una simple xapa, eh? Passa el següent, veieu que dalt hi ha l'escut de Mataró, la columna, a la part de darrere les quatre barres, el següent, les quatre barres, passa el següent. Aquí, veieu, era el més abandonat del cementiri, era el més abandonat. Llavors jo, el primer d'aquest, sí, el de Baix i Jardins, aquest, no es pot, doncs va fer treure les herbes i encara volia pujar de mirar-ho i no hi havia res, passa el següent. Aquí veus, Salvador Palmeró, el 23 de novembre del 73, per tant, ara el 23 de novembre fa 50 anys. Any 150, eh? Sí. Següent. Veieu com està? Això, la gent de patrimoni, sí. A Mataró, que presumim, no sé què, i que volem fer una estació subterrània, no? Bé, tenim un patrimoni totalment abandonat. O sigui, els liberals, que són els progressistes, que són teòricament els que estan en l'Ajuntament de Mataró, els progressistes, em sembla, no? Doncs tenen així la memòria dels seus antecessors, eh? Això és el monument aquest, passeu endavant. Vull dir, això, un altre. No els hem de dir, eh? Aquí hi ha part de la pedra, a sobre de la Palmerola, eh? I tal com està. Això ho he fet ara, aquest dia. Això complementa la xerrada del Manel. Vull dir que... i això ja està, ja t'ho vull, eh? És que pensava que havia d'ensenyar-ho. Però vull dir que la ciutat de Mataró tenim aquest respecte pel nostre passat. Inclús els que hauríem de parlar, per dir-ho així, ho explicàvem bé, de liberals i carlins, estem parlant aquí dels progressistes i la gent que no vol que avanci, no? Doncs teòricament tenim un ajuntament que són els continuadors, els progressistes, i ja veiem com respecten la memòria d'això, que cada 10 de gener es pujava aquí, posava la corona, i inclús va haver un moment que es volia que fes de major, ja, que es feguessin les santes i que passés... Bé, doncs, res d'això, no? Gràcies, Vera. Hi ha alguna pregunta més per vosaltres? Jo una mica anava a dir que potser el motiu dels 150 anys es podria dir, sí, agafar l'excusa aquesta i a veure si d'aquí el 10 de gener ho arreglo una mica i el 10 de gener si pot fer algun acte, no, no ho sé sóc prou, i per quitar acte de recordatori, perquè em sembla que arreglar això tampoc és tan... tan difícil. Tan gran, no? És un jaciment. De les quatre plaques, dues estan completament esborrades. No sé si és veritat. Penso que valia la pena que les
entitats aquestes que fan llibertat per la història de la ciutat aprofiteixi la vinentesa del 150è aniversari. Recollim un poc. I això és falta de respecte pel passat, pel patrimoni del passat, no? Però també falta de respecte pel patrimoni cultural actual. Sabeu que entre l'Ajuntament i la Fundació Iguro s'acaben de carregar la més important biblioteca popular d'Espanya i que havia sigut la més important institució cultural de la prop. L'han desmantellat, els llibres es poden trobar, ja ho sabeu, el llibre viu, a l'Unió de Cooperadors, a l'Hospital, en Barón en Escampa, al Pirineu, o sigui, han destruït la biblioteca popular, l'Ajuntament, la Fundació Iguro, i ara acaben de destruir també la millor sala d'actes que teníem a Mataró, que era la ciutat del carrer Santa Teresa, que les butaques les han arrencat, les han llançat a l'abocador. Al terra ja hi ha anat la picadora i l'ha arrencat i el sostre. Per fer-hi què? Per fer-hi un gimnàs de gimnàstica acrobàtica. I només a Mataró, només hi havia una sala encara lluny, perquè aquesta és petita, té mala acústica, té mala sonorització, però aquella sala era la i gran capacitat, doncs tot això. Encara es queda l'Ateneu i l'Uro, que en aquell també ens podem trobar. Que en l'Ateneu i l'Uro també hi ha sales que ens hi podem trobar. Sí, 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 però... Tot està per fer. Però hi ha una sala amb llibres agilables, i saps que el carrer de Santa Teresa hi ha una sala amb unes... Que si ho sé, que si ho sé, que si ho sé. No és el mateix, No, no. Jo sé que m'agradaria fer una altra pregunta, o una hipòtesi. Podríem vincular els orígens del catalanisme, que sempre s'ha dit que són conservadors, al federalisme i a l'obrerisme, a partir d'aquestes vinculacions que ha desmentat el moment de la República? Jo veig a dins el moviment republicà que hi ha una tendència molt moderada i que és federal també, però hi ha una tendència més internacional d'influència de l'Aliança Internacional dels Treballadors. Però, fixa't, en el Congrés de Barcelona de 1870, el primer Congrés es fa al gener, l'altre es fa al desembre, i en el desembre es vota una tendència i es proposa una república federal. Des de l'AITE, o estem per l'abstencionisme. Majoritàriament s'entendre que el moment obrer es votarà per reforçar sempre una república democràtica i federal. I una minoria estarà a favor del que és l'anarquisme, del Proudhon, del Kensky, del Bakunin, de l'abstencionisme internacional. O sigui, ni Déu, ni Estat, ni Patró. I aquí surt el 1870 amb moltes minories. Sabeu que la primera internacional ho van fer fora de l'Ajuntament, justament per moltes altres qüestions, però aquesta va ser una important. Clar, els que queden, que no són abstencionistes, però que estan d'acord en recolzar i en ser davant una república federal democràtica, aquests sí que treballaran per un federalisme internacional i serà progressista, no serà moderat. I continuaran en contra del catalanisme, sent els que queden, perquè el catalanisme està visualitzat que sempre reforçarà el poder de l'Església, que el poder de l'Església ens defensa una societat liberal i una societat en què un pugui ser tòlic, un republicà o un agnòstic o ateu, o el que sigui, la llibertat del catalanisme i que els serveis cap a l'Església, com són la solidarització, la beneficència i tal, són serveis que han de venir de la llibertat. I per tant, des de la banca de turisme, des del moviment obrer, des de tot el corrent republicà, el que es vol bastar en la república, que tingui tots els serveis cap a l'Església, que desvesteixi una església que en aquests moments està fent una part de venir de l'Estat i que l'Estat realment ha de
des de la Catalunya, des de tot el que hi ha en l'Espòlica, i que es vol fer tot aquest aspecte social d'una societat. Això és molt important. Aquest organisme s'ha fet més progressista en contra del capitalisme, que és tot i que el carisma passa a ser ja dins de les cases del liberalisme més moderat, mai podran captar amb el partit comunista. Sí, amb el liberalisme, amb el progressista, perquè el progressista titularà les lleis i correm, però sí que hi ha files del liberalisme en què hi ha gent que creu en la conveniència de separar les lleis de les mai ho representarà. Sí, o sigui, el clericalisme és molt important en els progressistes i de la història. I el carlisme és un paper clar de fixar les lleis i que creu en el carlisme i les lleis de les lleis. El carlisme, en aquestes lluites carlistes, que es diuen carlistes, com exemple la revolta dels matiners, la revolta del 75, se'ls diuen que carlistes, brillants de baix i tal, però no està tan a la part de la ciència, perquè és una reacció, justament, al govern liberal. El govern liberal té una tendència que aplica, que són la desamortització eclesiàstica, que ja es diuen que la part de l'Ista del 37, esclar, desmunta dels monestirs, tot és tot és policia de l'Església. Què passa? Que molts pagesos, que no sé si aquests pagesos no estan a favor de l'Església, però revolten dins del carlisme per recuperar la seva feina, les seves terres. Llavors això evolucionarà des del Renexa. Què passa? Que molts pagesos és apassionant aquest tros perquè veus d'on surten tots els moviments contemporanis, tant a la ciutat com a l'Europa, i les divisions que hi ha entre a partir de totes les lleis i tots els funcionaris. Clar, per primera vegada, quan som partits, ara també ens som molts de partits, i ja vostè no som entrats, perquè també l'altre no. Quan hi ha dinses també el que tenen la situació continent, és tot un mapa, però és emocionant, és molt mal. Per veure els orígens de com som ara, per primera vegada, en fi, quan s'ha partit, o com hem arribat a 15 quilòmetres. Gràcies, senyora. I res, però les assistències, simplement m'ho he recordat que el passat era la setmana que ve, el 28, a partir de les 10 del matí, doncs, continuarem amb aquest col·loqui i dedicarem ja la jornada estrictament a parlar del carlisme. Això ho faré a la Tordera, a la sala Clavé, al Teatre Clavé, a la Tordera, està al segon de poble, i doncs hi esteu tots convidats. I moltes gràcies per l'assistència.